gaudirem d'aquestes cançons que també mos ha preparat en Joan, és professor de música, un fort aplaudiment. Un fort aplaudiment també a la mestra d'infantil. Ja hi som en els mestres i les mestres de primari. I aquí farà possible que se senti tot tan bé. Un fort aplaudiment. Que no son yo. Oh, venga. Un, dos, tres, cinco. ¡Mandado!
Oh.
Puedo liberar con fuerza y pasión, lo puedo intentar, seguir en mi rol, pero es